El Centre Educatiu La Font va néixer gràcies a un grup de famílies i de mestres que volien treballar per a una educació més holística de la persona i de l'ésser humà. Així doncs, la nostra escola treballa des del coneixement profund de les necessitats del nen i de la nena, en cada etapa, i les desenvolupa per tal que cada vegada tingui més seguretat i més confiança en ell mateix. El primer septenni és la base del desenvolupament sensorial i motor. L'infant en aquesta etapa aprèn a través de l'experiència, del fer i vivenciar en el seu joc imitatiu. I el moviment lliure i l'equilibri són indispensables per tenir un creixement saludable. Donant resposta a aquestes necessitats vitals, el que fem és reforçar la capacitat d'atenció i concentració en les aprenentatges que vindran durant l'etapa de primària. També necessiten moments de concentració i d'ordre per tal d'adquirir uns hàbits interiors i treballar les habilitats de motricitat fina. La neurociència ja ens diu que adelantant objectius es guanya molt poc i en canvi es pot perdre moltíssim. Durant el segon septenni, que és l'edat que ens ocupa a la primària, els nens tenen una gran necessitat de conèixer el món i la seva manera de conèixer el món i d'apropar-se és des d'allò que és més proper i més real. Això s'aconsegueix molt a través de les imatges pictòriques i de la imaginació i la fantasia. I per nosaltres és molt important també el treball de la música i de les arts per vincular des de la bellesa i des de l'ànima a l'infant en aquest procés d'aprenentatge. A partir del 7è any de vida, que és quan l'infant entra a primer de primària, ha assolit un grau de maduresa motora i un grau de desenvolupament i de control del seu cos que permet alliberar aquestes forces que estaven dedicades a aquest procés, alliberar-les per a una nova tasca. I aquesta tasca per nosaltres és la tasca acadèmica. Se sap que la clau de l'aprenentatge és el control del propi cos. I si han tingut experiències prèvies de qualitat en aquest sentit, després això ho recollim a la nostra primària. Tot i que hem de continuar treballant la coordinació, el control postural, la lateralitat, l'equilibri, i és un treball molt important que fem a la part rítmica, continuem fent a la part rítmica. A partir de tercer de primària i responent a l'evolució madurativa de l'infant, entren en joc noves matèries que el que intenten és respondre precisament a les seves necessitats maduratives. Aleshores comencem la zoologia, comencem l'agricultura, comencem la física. A partir de tercer es van afegint aquestes noves matèries. I la mirada és fer-ho molt des de l'autoaprenentatge, des d'una vessant molt experimental i des d'apropar el món a l'infant, però sempre des d'allò que és realment proper i significatiu. Normalment pensem que és el cervell el que desenvolupa la psicomotricitat fina i les mans. A la vegada, sabem que és el moviment corporal i les mans el que desenvolupa totes les connexions neuronals que el nen necessita per créixer d'una manera global i completa. La relació propera amb el mestre és clau per al coneixement i descoberta dels propis talents. Amb la pedagogia Waldorf s'adquireixen les bases cognitives pròpies de cada etapa, reforçant la individualitat de cada persona. Tenint present les intel·ligències múltiples, l'autoconeixement, l'acompanyament emocional,
el despertar dels propis talents és essencial per encaminar un autèntic futur professional. A la Comissió de Secundària estem treballant perquè hi hagi la secundària, perquè els preadolescents i adolescents visquin una educació integral que els animi que quan siguin adults puguin construir la seva societat de futur amb la idea de que tot és possible.